de gust parlar-vos d'una sèrie com és Bola de Drac, i en concret Bola de Drac Super, que és la novetat, l'última cosa que van treure abans que morís el creador de Bola de Drac, que és Akira Toriyama, i també és el creador d'aquesta caca que tenim aquí, que és la caca de l'Arare, del Dr. Slump. Què dir-vos? Doncs que us haureu fixat que en els últims mesos he llegit menys quantitat de llibres, i el Son Goku en té tota la culpa, perquè a la que em vaig assabentar que a 3CAT havien pujat la sèrie de Bola de Drac Z i també Bola de Drac Super, em vaig posar directament a veure Bola de Drac Super, que és la continuació, perquè, no sé si us recordeu, però existeix Bola de Drac GT, que representa que va després de Bola de Drac Z, i era una continuació que no estava feta pel creador, només supervisada, i per tant hi havia bastantes llicències creatives per part de l'empresa que va fer la sèrie. Però el creador, molts anys després d'acabar tot això, va decidir fer Bola de Drac Super i continuar la història. Per tant, jo des dels 5 anys porto veient Bola de Drac i ara tenia l'oportunitat de seguir la història. Amb una cosa que m'ha encantat de Bola de Drac Super és que, a part del Super Guerrer, que tenim normal i corrent, apareixen noves transformacions, el cabell vermell, el cabell blau, el cabell platejat. És una bogeria, o sigui, val molt la pena de veure. Hi ha noves aventures per l'univers, hi ha déus de la destrucció, àngels, bueno, una bogeria absoluta. Quina ment el que va crear tot això. I una cosa que m'ha agradat i molt és que en aquesta sèrie que m'ha marcat la infància, l'adolescència i ara l'edat adulta, és que torna a recuperar personatges com la Bulma, el Krilin o el Follet Tortuga, que realment a Bola de Drac Z ja no tenen tanta rellevància, i els torna a fer com a motor de la història. A mi m'ha agradat molt, l'he gaudida moltíssim, però hi ha un drama. I és que el creador, Akira Toriyama, es va morir abans de que acabessin de convertir tots els mangas, és a dir, tots els còmics, en la sèrie animada. I per tant, ara mateix hi ha uns problemes amb els drets i no està acabada la història. Jo ara necessito saber com acaba el Son Goku, perquè, clar, sé que hi ha més capítols de Bola de Drac Super. Sé que Planeta Còmics, invoco a Planeta Còmics, necessito saber el final. Sé que és el llibre número 9 de Bola de Drac Super, i hi ha molts més, així que necessito la sèrie, necessito els llibres. Ja em direu si vosaltres éreu tan fans com jo de Bola de Drac, però de veritat, poques sèries m'han marcat d'aquesta manera. I què dir-vos? Que després d'ara haver acabat els capítols que hi ha a 3CAT de Bola de Drac Super, i això no és cap publi, és que és la il·lusió de la vida, ara vaig a veure Bola de Drac i Bola de Drac Z des de l'inici perquè ho necessito, o sigui, ho necessito. És així. Dieu-me què us sembla Bola de Drac i si coneixíeu Bola de Drac Super. Us llegeixo.